Hola, en aquests anàlisis que estic fent dels partits processistes que es presenten des de Catalunya a les eleccions espanyoles del 10 de novembre, avui toca parlar de la CUP. Recordem una miqueta, per començar, quin va ser el paper de la CUP a l'octubre del 2017. Tenia 10 diputats en aquell moment la CUP. 10 diputats és una formació important al Parlament de Catalunya. Incluïa Anna Gabriel, per exemple, com a cap de files. Recordeu que la CUP va signar la declaració d'independència dient-nos, fent-nos creure que era una declaració real, que era una declaració important. Va ser incapaç d'explicar-nos o d'avisar-nos de que no s'estaven construint cap estructura d'estat, va ser incapaç d'avisar-nos de que les lleis de transitorietat o les lleis del referèndum s'havien de complir, que el Parlament no estava preparat ni tenia cap voluntat per complir-les. I passat aquesta galdosa actuació còmplice, com sempre, en el processisme de la CUP de l'octubre del 2017, s'ha passat 2 anys de silenci. Hi ha hagut una CUP desapareguda, sense cap missatge, sense cap proposta, sense cap actuació de fiscalització seriosa al Parlament cap als grups d'Esquerra Republicana o de Junts per Catalunya PDeCAT. No ha tingut cap actuació, cap proposta sobre la taula, cap fermesa en contradir la incapacitat flagrant del govern de Catalunya per fer la independència, per posar sobre la taula un desenvolupament independentista i republicà de veritat. No ha fet res la CUP aquests 2 anys, una simple comparsa dels processistes, com la crossa habitual que està acostumada a ser la CUP en aquest aspecte. Quina ha sigut l'actuació de la CUP durant aquesta revolució als carrers que hem patit després de la sentència del procés aquest 2019? Doncs un paper francament galdós. No ha sigut capaç d'avisar a la gent que no s'estava preparant cap resposta concreta. No ha sigut capaç de demanar a la gent accions concretes de protesta o de revolució als carrers. No ha sigut capaç de liderar res, ni políticament ni als carrers. Ha sigut incapaç de liderar res perquè en realitat la CUP no és res, no té cap missatge, no té cap capacitat ni cap idea per fer la independència. Sempre actua com a comparsa, com a frontissa entre els dos partits del procés. A vegades es decanta cap a una banda o a vegades es decanta cap a l'altra. Quan es va abraçar amb Artur Mas el 10 de novembre del 2014, es va decantar clarament cap a les posicions de Convergència. Quan van, apartar Artur Mas o tirar-lo, com deien ells, a la paperera de la història, el 2015, doncs, es van abraçar clarament, el 2016 es van abraçar clarament amb Esquerra Republicana. Sempre actua, sempre està al mig, sempre actua de frontissa perfecta entre els dos grans monstres processistes que tenim a Catalunya, Junts per Catalunya PDeCAT i Esquerra Republicana. La CUP sempre està allà per fer veure que fa alguna cosa, per fer veure que és un grup nou, amb gent jove i activa, amb propostes noves i interessants, quan en realitat no proposa res nou, no proposa res interessant, mai fiscalitza l'acció del govern i sempre actua de crossa perfecta del processisme. Però què proposa la CUP aquest 10 de novembre? Què proposa la CUP en aquestes eleccions espanyoles? Que recordem, hi accedeix sense haver passat per la seva assemblea. La CUP sempre ven la idea de que és un grup assembleari, però aquesta vegada, en aquesta decisió, misteriosament, la CUP no ha optat per decidir-ho assembleàriament, sinó que ha sigut el seu petit buró el que ha pres aquesta decisió unilateralment, perquè segurament sospitaven que la militància de la CUP hagués dit que els espanyols són els que participen en les eleccions espanyoles i que la CUP d'entrada és un partit que s'anomena independentista. Per tant, no hi ha d'anar a fer res a Madrid. Però bé, ja sabem que el poder dels bitllets de l'AVE i els seients al Congrés espanyol és un al·licient molt important per les cúpules dels partits. Què proposa exactament la CUP en aquestes eleccions? Proposa 3 conceptes exactament calcats, pràcticament calcats, que els que proposa Junts per Catalunya o Esquerra Republicana. Amnistia, autodeterminació i drets. Què passa amb l'amnistia? Exactament el mateix cas que Esquerra Republicana i Junts per Catalunya. L'amnistia, segons la CUP, la proposta de la CUP és anar al Congrés espanyol i que PP, PSOE, Ciudadanos i Vox signin o s'avinguin a signar una amnistia pels presos polítics tancats a la presó per 11, 12, 13 anys. Creieu que passarà? Creieu que és factible? Creieu que és una proposta seriosa des de l'independentisme anar a proposar això al Congrés dels Espanyols? Jo crec que és fum processista, exactament igual que el que estan venent Esquerra Republicana i Junts per Catalunya. Els hi serveix per apel·lar al sentiment, per fer xantatge emocional a la gent que vol veure fora de la presó els líders processistes, en realitat líders processistes,
però no té cap tipus de recorregut. És una proposta sense cap tipus de recorregut polític real. L'utilitzen com a esquer electoral per l'independentisme que se senti interpel·lat en aquest sentit de, diguem-ne, de moralment, per veure la gent fora de la presó, però que no té cap recorregut real enlloc. Simplement és publicitat enganyosa processista. Quan parlen d'autodeterminació és que la CUP ja no creu en el 1 d'octubre, és que la CUP ja no creu en el resultat vinculant del 1 d'octubre. La CUP segueix exactament l'estela d'amnèsia que els partits processistes majoritaris, Esquerra Republicana i Junts per Catalunya, intenten imposar a la gent que s'oblidi del 1 d'octubre, que s'oblidi de l'autodeterminació que varen portar a terme i varen guanyar en el 1 d'octubre del 2017. La CUP segueix jugant aquest joc, juga perfectament aquest joc, amb el mateix missatge que el processisme majoritari, és a dir, vol demanar també a PP, PSOE, Ciudadanos i Vox que s'avinguin a signar un referèndum d'autodeterminació vinculant a Catalunya. Van al Congrés dels Espanyols a demanar, a implorar un referèndum d'autodeterminació. Per això parlen d'autodeterminació, no parlen del 1 d'octubre i de fer honor a la votació del 1 d'octubre. No, parlen de demanar en el bloc processista, junt amb el bloc processista, demanar aquesta autodeterminació pactada, dialogada, acordada amb l'estat dels espanyols. Això és exactament el mateix cinisme que porten, diguem-ne, desenvolupant des de l'octubre del 2017. El 1 d'octubre no ha servit, no eren prous, no ha sigut prou vinculant, no ens va anar del tot bé, ai, que estàvem a punt de fer la independència, i per això demanarem una cosa que és impossible, que és pactar un referèndum d'autodeterminació amb els espanyols. Quan diuen autodeterminació, en realitat estan dient un pacte amb l'estat espanyol que tots sabem que és impossible. La CUP compra exactament fil per randa el mateix missatge que Esquerra Republicana i Junts per Catalunya en aquest aspecte, el PDeCAT, en aquest aspecte. I quan parlen de drets, que aquí ve el punt distintiu de la CUP, que s'assembla molt al missatge que també desenvoluparà Esquerra Republicana, segurament menys de Junts per Catalunya PDeCAT, perquè potser en aquest sentit tenen una mica més de vergonya, però també ho utilitzen. La CUP parla de drets. Què vol dir els drets en el Congrés espanyol, en les eleccions espanyoles, per part de la CUP? Mireu, la CUP desenvoluparà un missatge de fraternitat espanyola. La CUP apel·larà contínuament als germans fraternals espanyols, dels pobles oprimits espanyols, per fer un front comú contra el règim del 78. Això és el que posarà sobre la taula la CUP, sempre en perfecte castellà, des de la tribuna d'oradors del Congrés. Aquest missatge serà el que posarà sobre la taula permanentment la CUP. Baixada d'impostos, obertura de fronteres, 250.000 milions d'euros d'ajudes a l'Open Arms i un seguit de mesures socials, de drets socials, vivenda, habitatge, tot un seguit de qüestions que la CUP practicarà, intentarà posar sobre la taula al Congrés espanyol. És a dir, practicarà una política autonòmica de segona divisió al Congrés espanyol amb els vostres vots independentistes a la butxaca. És exactament el que fa Esquerra Republicana, és exactament el que hem vist que feia Esquerra Republicana i Gabriel Rufián durant tots aquests anys que ha estat al Congrés, però multiplicat per un nivell de cinisme majúscul, anticapitalista, comunista de la CUP, amb una samarreta reivindicativa, segurament en castellà, perquè tothom ho entengui, la llengua comú, al Congrés dels espanyols. Per tant, la CUP, amb aquests drets, defensarà qüestions com l'autodeterminació, el dret de reunió, el dret de vaga, però també la immigració massiva, també l'anticapitalisme, també qüestions d'habitatge, també qüestions d'impostos massificats i una lluita sense quarter contra el seu gran enemic, compartit, que diran compartit amb les altres nacions de l'estat espanyol, perquè parlaran en aquell llenguatge, contra el règim del 78 i contra el pèrfid IBEX 35. Per tant, la CUP va al Parlament espanyol amb un missatge que és plenament autonomista. Serà plenament autonomista, sempre dit en castellà, i amb la intenció de germanar-se amb els altres pobles anticapitalistes i oprimits de l'estat espanyol, amb els grups parlamentaris que formin part d'aquesta sensibilitat comunista i ultra d'esquerres. Intentarà vendre des d'allà un missatge, diguem-ne, de lluita contra el règim del 78. Amb els vostres vots independentistes practicarà una política netament autonomista i netament processista.
Tant Esquerra Republicana com Junts per Catalunya com la CUP comparteixen aquests, diguem-ne, postulats bàsics. Amnistia, autodeterminació i una sèrie de drets que no són massa específics i que són purament autonòmics. Per tant, votar la CUP és votar exactament el mateix que els altres partits. De fet, amb els altres partits els hi va fantàstic, per això Puig i Boró de la CUP decideix, sense passar per l'Assemblea, presentar-se a les eleccions espanyoles. Amb els altres partits els hi va fantàstic que es presenti la CUP, perquè la CUP és una excusa. La CUP els hi permet disfressar alguns missatges i vendre's com una mica més moderats, com una mica més amb capacitat de diàleg seriós als altres partits polítics, perquè la CUP el que anirà al Parlament espanyol és a muntar un lamentable espectacle processista de caire ultra esquerranós que no servirà absolutament de res ni ens farà fer un cap pas endavant cap a la independència. Però molta gent creu que votar la CUP és una opció, diguem-ne, una mica... és l'última opció, és un vot refugi per no haver de votar el que ja es visualitza clarament com un vot absolutament inútil, desgastat, amb uns candidats lamentables com són els d'Esquerra Republicana i Junts per Catalunya. Molta gent contempla l'opció de votar la CUP com a vot refugi, com a l'última opció que es pot votar amb una mica de cara i ulls de cara al Congrés dels Espanyols, en les eleccions dels espanyols. La meva idea és just el contrari. En aquestes eleccions cap independentisme seriós, cap independentista seriós pot votar un grup com les CUP. És donar-li suport a una idea que va en contra de la majoria de la població catalana i a un discurs absolutament diguem-ne, fraternal contra uns pobles espanyols que en realitat reben les forces d'ocupació castellanes amb crits d'A por ellos per tot el territori d'Espanya. Per tant, votar la CUP és tirar el vot a la paperera de la història. Votar la CUP és tirar el vostre vot independentista i convertir-lo en una altra acció autonomista més. Visca Catalunya lliure.